fem veure que això és un circ i fem veure que tots som pallassos i ens passem l'estona vinga a riure. I podríem fer acudits frívols sobre la frivolitat de les coses i podríem ironitzar sobre la ironia, el sarcasme, el rictus sardònic, les potes de gall als ulls, l'os de la música, els peus d'atleta, la vis còmica. I si traiem algú de polleguera i el fem passar per l'embut i li aixequem la camisa? I si saltem descalços a peu coix amb la boca torta, els ulls clucs i tot fent ballmanetes? I podríem agafar una estaca i donar-nos cops ficticis amb un catacrac simulat, perseguint-nos sense atrapar-nos, corrent sense córrer, cavalcant dalt d'un cavall sense cavall. I podríem enfilar-nos a una cadira, amb un postís al nas, amb una guitarra a la mà, amb uns sabatots maldestres. I podríem, quan fóssim dalt, caure i tornar a caure, i després de 3 o 4 intents parapetats al cim, la fredor del vent a la cara, l'esplèndida visió de les altures, la proximitat dels núvols, la magnitud del cel, el silenci imperant que puja des de la vall, ens fes aixecar el cap més amunt encara, per arribar més amunt encara, com un llop que volgués besar la lluna. I si, com un llop, ho doléssim amb un crit durador, penetrant i formidable.